Aridai Cabrera tenia 23 anys quan va abandonar Sant Bibiloni després de jugar dues temporades a segona B amb el filial vermell. Va fer 10 gols en els 52 partits de Lliga que va disputar. Especialment bona va ser la segona campanya a l'illa. A les ordres del nano Soler, va fer 7 gols jugant en banda i va ajudar l'equip a salvar còmodament la categoria. Aridai va coincidir aquell curs amb Abdon Prats i entre els dos varen marcar 20 dianes. El seu bon paper al Mallorca B li va obrir les portes de la segona divisió i va fitxar pel Girona. Després d'una sessió, el Betis B va tornar a despuntar amb l'Hospitalet a la segona divisió B, on va fer 10 gols. D'aquí, el Sabadell, de segona, on va jugar de 7 partits. Després d'una temporada i mitja a l'Huracán, Aridai va tornar a oferir la seva millor versió al València Mestalla. 20 gols en dues temporades que no varen passar inadvertits per la Cultural Leonesa, que acabava d'ascendir a segona divisió A. El Lleó ha jugat aquest curs de 9 partits i ha fet 3 gols. Amb aquesta carta de presentació torna al Mallorca, aquesta vegada, per jugar al primer equip. El club espera que demà ja es posi a les ordres de Vicente Moreno i estigui llest per debutar diumenge al derbi contra l'Atlètic Balears. El conjunt blanc i blau és una de les víctimes preferides del Canari. En 8 partits li ha marcat 4 gols.